Sant Genís de Rocafort. La pujada a peu cap a Sant Genís s'inicia des de l'aparcament habilitat a la carretera C-243. Trigarem un màxim de 30 minuts per arribar-hi. El monestir de Sant Genís de Rocafort, d'arquitectura romànica, fou fundat pels barons de Castellví l'any 1042. Els restes del castell de Rocafort, del segle XII, es troben adjuntes a l'església. En destaca un tros de muralla que ressegueix el perfil de la roca i una torre de planta rodona. L'església és de planta rectangular amb una nau de volta de canó apuntada amb un arc toral ogival. La seva decadència va començar al segle XIV. El terratrèmol del 1448 va patir grans destrosses, quedant molt malmès.